got your world, and I've got mine, and it's a shame. Two grown-up worlds that will never be the same. Why can't we be like storybook children, Running through the rain, hand in hand, across the meadow. why can't we be like storybook children? Què és la mort, si no un pas més en el camí de la vida? Em penso que ja no superé, se m'ha tret la gana. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Desenterrar, reanimar, reveler, rematar. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Intervenir, invertir, insistir, revertir y volar hasta Katmandú. Traficar con Winnie the Pooh y llegar hasta donde estás tú. Aló, this is my truth. Hola Jan, saps que ahir vaig anar a la biblioteca? No, no ho sabia. Bueno, és que en realitat no vaig anar-hi, però ho dic per una cosa que passarà més endavant. Ah, vale. És que vaig trobar un llibre molt antic, molt vell, de receptes de còctels, vale? I n'he preparat un. Que ho vols provar? Deu ser això, no? Sí, és això. I què porta? Porta cua de sargantana, orelles de rata, fetge d'un unicorn i sang d'una verge. Ah, per això em vas clavar una xeringa mentre dormia. Ah, que puta, m'has enganxat. Doncs sí, tu tasta'l i em dius alguna cosa. Jo, mentrestant, vaig a netejar la cuina, que la vaig deixar feta un fàstic, vale? Vale. Això aquí. Sí. Sí. Digue'm. Sí. Què? Un concert sorpresa? De Pascal Comelade? Mira. Jo en canvio, baixo i anem cap allà. Sí, t'espero. Fins ara. Adéu. Fórmula per la impotència? Fórmula per volar? Això més que un llibre de còctels sembla un llibre de màgia. Fórmula per fer desaparèixer? Ai, Jan, que l'he cagat! Ai, que l'he cagat! Jan! No te la beguis! Jan? Ai, Déu meu! Pep, em penso molt que he fet desaparèixer en Jan amb una poció màgica. Hòstia, és veritat, que et devia 10 euros. Bueno, ja te'ls dono jo. Té, vale? En paus, ja està. Ara, és veritat, jo te'n devia 10 més. Bueno, ja ho trobarem, tranquil. Bueno, Pep, i ara així què hauríem de fer? Potser haurien de tocar els seus pares. Se'l deuen estimar més que una tica d'eixample, eh? Ara que jo la seva mare no sé si està gaire bona.
Per si les mosques me la demano primer, Bueno, ni pa ti ni pa mi. Si m'haig de conformar amb el pare, No sé, És un navarrito, No sé, li podrien donar algo més barat, uns 5 euros, no sé. Ni pa ti ni pa mi, ho podríem deixar-ho... No ho entenc. Té tota la col·lecció de la Vale, de la Superpop, de la Loca, però l'adreça de la casa dels seus pares no hi és enlloc. Un extraterrestre, Pep? Però si no existeixen. I si és un nou Messies que porta un missatge per la humanitat? Tens raó. Jo si tingués un fill així també l'hagués abandonat de petit en un contenidor. I si simplement ha desaparegut el seu cos, però la seva ànima encara és aquí amb nosaltres? Endavant! Això que notes no és la pistola, és que estic content de veure't. Has sentit això? Porta les claus de l'infern. Ens matarà. Ens durà allà. La seva ànima ha passat d'estat gasós a líquid. Ens entrarà dins els pulmons i ens ofegarà. Ja és aquí, ve per nosaltres! No ens matis, sisplau! Què feu dins el llit? Assassí! Invertits! Granota! Pastanaga. Follem? No. Ho havia d'intentar. Ho sento. Bona nit. Bona nit. I si no ha desaparegut? Quina poció s'ha begut? Bueno, és gratis, Thinking about taking out all the guys and girls that are. I'm tired of being watched by the faces all around. This is stop, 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 this is stop. Si salgo contigo, hasta allá abajo. Y yo, Vane, que estamos aquí nosotros. Aquí. Y si no, y si no, vamos. La muñeca, hacía la Y muñeca. estaba en plan para que girara. Joder. Eso que se Pero lo ahí cuando dice Bonaní que le den por saco ya. Si Claro. yo, el Bonaní lo he dicho yo aquí, y él estaba ahí abajo. Pasé que hasta casa, que estaba llegando. Aquí. Pero en vez de Ahora la culpa mía por hacerlo. girar. Entre que nos habíamos cortado 20.000 veces, nos habíamos pisado, nos habíamos improvisado. Y yo creo que hablabas tú, me enfocaba a mí. Y ahora... Vigila que no se borre lo que hemos grabado al principio. No. Vale. Venga, va, en serio, vamos. Por favor. ¿Vale? Claro. Pero cuando tú te vas, gira. No. Es la que dice, Bonanit, ya nos enfoca a nosotros, Bonanit. Ah, vale. Y luego yo me quedo mirando al Nacho y le digo, ¿y si no ha desaparegut? Quina poció s'ha begut? Ni pa ti ni pa mi, es gratis. Venga, va. ¿Quieres fuera? Espera, cortinilla.